Aquest acord posa un focus especial en la qualitat de l'ocupació, no només de la quantitat d'ocupació que genera la ciutat, com entre tots podem contribuir per millorar efectivament la qualitat de l'ocupació, que és un dels grans temes que tenim a sobre de la taula de la ciutat, no? que genera ocupació però en els darrers anys ha augmentat la precarietat i en un sector tan important com és el turisme, que representa el 12% del, del producte interior brut, tenim la gran oportunitat de que efectivament la recuperació econòmica que es pugui donar i l'augment de l'activitat que es pugui donar a la ciutat reverteixi en el conjunt de la ciutat. <laughs>